Buen día. Alguns equivocado. Buen día. Venga, ya, sácalo. No me Molt bé, Dani. Algarve. Guardi, tot és igual. Ovi, aquí. Vamos.
Olá. Ja.เพราะว่าเพราะว่า Het is ook Pujar la boira i tot, més èpic. Venga, Au. Clement. Sí. Cada vegada és més difícil també aquí gravar.
més. Hola. Hola. Bon dia. Hola.